Des de l'antiguitat, Terrassa ha destacat per ser una ciutat industrial i emprenedora. Des de fa 120 anys, els creients adventistes es reuneixen per lloar Déu i donar testimoni de la seva fe. Cada dissabte, en el passeig del 22 de juliol 544, donen culte a Déu. Acompanyem-los avui en el seu culte diví. Senyor i Pare que estàs en el cel, et volem demanar en aquests moments la presència del teu Esperit Sant perquè estigui aquí amb nosaltres i pugui tocar el nostre cor i donar-nos enteniment per comprendre la teva paraula. Gràcies per aquest sant dia de dissabte, en el nom de Jesús. Amén. Bon dia, germans. És un goig, malgrat totes les penes que estem passant, tenir l'església plena. Anem a cantar, a entonar tots junts, a l'himne 70. Gràcies, Pare, pel teu amor, per la teva misericòrdia, perquè malgrat totes les penúries que passem, tu ens guardes i ens dones l'animositat, Senyor, de venir a l'Església, d'ajuntar-nos a tots i pregar, Senyor, pels malalts, per les necessitats, fins a tot la teva obra, Senyor. Aparta't de tot mal, perdona les nostres faltes, dirigeix-nos, t'ho demanem i t'ho agraïm tot en el nom de Jesús. Amén. Bueno, doncs, preguem per als diaques que passin l'ofrena. I ho preguem no solament els que estem aquí, sinó els que estan a casa. Déu ens beneix i nosaltres hem de ser col·laboradors i hem de ser agraïts, sobretot agraïts. Malgrat totes les coses que passem, dolentes que... però Déu ens guarda, i això és molt important. Perquè l'obra continuï, per això preguem
dia que ja podem passar, doncs, a recollir l'ofrena. Siguem de dibuixos i col·laborem tots. Que Déu us guardi. Avui tenim l'oportunitat, la sort, la benedicció de tenir un predicador que és el germà Marc Molina. Ell és té la responsabilitat avui i l'honor, diríem, de predicar a l'Església de Terrassa i per tots els que des de casa ens escolteu. Gràcies, Damià, per la benvinguda. Bon dissabte a tots, estimats germans. Benvinguts en aquest espai de reflexió, d'adoració, de comunió amb Déu. Si em voleu acompanyar amb la lectura d'introducció, trobem la lectura en el llibre de Marc, capítol 13, versets del 24 en endavant. I diu així: però aquells dies, després de la tribulació, el sol s'enfosquirà i la lluna ja no farà claror. Les estrelles aniran caient del cel i els astrals celestials trontollaran. Aleshores, veuran el fill de l'home venint entre els núvols amb gran poder i majestat. I llavors, ell enviarà els àngels a reunir els seus elegits des dels quatre vents de l'extrem de la terra a l'extrem del cel. Continua dient en el verset 32: d'aquell dia i d'aquella hora ningú no en sap res, ni els àngels del cel, ni el fill, sinó tan sols el pare. Estigueu alerta, vetlleu, perquè no sabeu quan serà el moment. Passa com a un home que se'n va a terres llunyanes, deixa casa seva, després de donar facultats als seus servents i confiar a cada un la seva tasca. I el porter li mana que vegi. Vetlleu, doncs, perquè no sabeu quan vindrà l'amo de la casa, al vespre, a mitjanit, al cant del gall o a la matinada. No fos cas que arribés sobtadament i us trobés dormint. El que us dic a vosaltres, ho dic a tothom. Vetlleu. Qui sabria dir-me quantes vegades a la història les persones hem posat dates a la segona vinguda de Jesús? Vull compartir amb vosaltres, de nou ho parlarem, un Word on he fet una recompilació de dates, fixeu-vos, de diferents denominacions religioses, celebritats, durant anys, anys i anys, centenars d'anys, posant dates per determinar la segona vinguda de Jesús. El dia i l'hora, diu la seva paraula, que ningú la sap, però l'ésser humà, dins de la seva autosuficiència i la seva saviesa pròpia, en contra de la paraula de Déu, sempre ha sentit la necessitat de determinar la vinguda de Jesús. I això ha provocat frustració i escepticisme a la profecia. Les religions i els predicadors durant la història, en moltes ocasions, han utilitzat la predicació de la por, de les prohibicions. I encara avui, en la pandèmia que estem vivint, els missatges sensacionalistes cada vegada hi ha més tant per YouTube i les xarxes socials. A segona de Pere, capítol 1, verset 19, diu així el text: a més, tenim el sòlid fonament de les paraules dels profetes i feu bé d'escoltar-les amb atenció, ja que són una llum que resplendeix en un lloc tenebrós, fins que apuntarà el dia i l'estel del matí i s'alçarà en els vostres cors. Una persona profètica que és sensacionalista és una persona que presenta el misteri i les profecies d'una manera que té la intenció de provocar un interès en el públic que l'està escoltant, despertar emocions, a vegades amb un caire teatrista, a costa de la precisió. I després hi ha uns altres que per despertar més l'atenció posen dates. Jo us faig una pregunta: és dolent estudiar i predicar la profecia? Per res, clar que no, en absolut. És necessari i enforteix la nostra fe i la nostra esperança.
El problema és quan arribem a extrems i donem un testimoni d'un Déu justicier, d'un Déu que castiga, quan prediquem que el temps s'ha acabat, que passarem per tribulació, quan fem una predicació en aquesta línia, quan el que hauríem de fer és donar un testimoni d'un Déu d'amor, d'un Déu d'infinites oportunitats, un Déu que està al nostre costat, tot i que la persona ho pugui estar passant malament i inclús pugui perdre la seva vida. Davant d'una sèrie d'esdeveniments que estem visquent, que estem presenciant en el món, és cert que podríem afirmar que estem a l'avançada dels successos previs a la vinguda de Jesús, però el missatge que prediquem no ha de generar por ni alarmisme i tampoc enfocar-ho com una cosa eminent. Seria molt millor ensenyar a les persones a confiar en les promeses de Déu i romandre en el seu regne. Observem com l'Església, que tots coneixem, l'Església, el catolicisme, busca cada vegada més el suport, un suport polític, econòmic i un poder absolut. Hem escoltat durant aquests últims mesos les notícies de l'encíclica del Nou Ordre Mundial, on el Papa proposa coses als governs i a les religions que nosaltres, com a adventistes, portem molts anys predicant i preparant-nos per això. Fins i tot l'última notícia, els últims comentaris del Papa, on ell aprovava i donava suport a la unió i donava drets entre persones del mateix sexe. Coses que ens descol·loquen com a Església i com a creients. Però sabeu per què ens descol·loquen? Perquè aquesta és l'obra del nostre enemic. Confondre'ns, apartar-nos de la nostra missió, que perdrem la nostra identitat i desapareguin els valors bíblics. A 1 Corintis, capítol 14, verset 25, diu que la profecia revela secrets. Això no vol dir que tinguem que comprometre la nostra integritat a emprar un mecanisme per jugar amb les emocions de les persones. La profecia sempre, sempre ha de portar a les persones a l'adoració i a la comunió amb Déu. El ministeri profètic no és fer teatre o especulació. Serveix per tindre clar qui és Jesús i per preparar un poble a un romanent a trobar-se amb el nostre Déu per l'eternitat. Vull fer aquest matí una pregunta a tu, una pregunta personal. Qui ets? Què espera el Senyor de tu i de mi, de la seva Església? Què ens diferencia de les altres religions? Tinc una imatge en PowerPoint per compartir amb vosaltres, on he volgut fer una recompilació d'aquestes diferències. Fixeu-vos. En un sentit molt especial, els adventistes del setè dia han estat col·locats en el món com a sentinelles i transmissors de la llum. A ells ha estat confiada la tasca de dirigir l'última amonestació a un món que mor. La paraula de Déu projecta sobre ells una llum meravellosa. Una obra de la major importància els ha estat confiada proclamar els missatges del primer, segon i tercer àngel. Cap obra pot ser comparada amb aquesta i res ha de desviar la nostra atenció d'ella. Desconeixem el futur de la nostra Església, però observem que dins d'aquesta nova situació que ens ha tocat viure es presenten nous reptes, noves possibilitats per donar a conèixer a Jesús. Les noves tecnologies ara mateix estan jugant un paper essencial per mantindre'ns connectats com a Església, per nodrir-nos espiritualment en grups i donar testimoni a les persones. De moment podem anar trampejant. Ens podem reunir als temples amb limitacions i seguint certs protocols de les diferents autoritats. La metodologia que emprenem a partir d'ara per evangelitzar, per nodrir i mantenir-nos com a Església, serà diferent
Haurem de ser més creatius, reinventar-nos i, com sempre hem fet, estar molt atents a les necessitats de la nostra societat i comunitat religiosa. En el llibre de Marc, capítol 1, verset 15, Jesús mateix dient: el temps s'ha complert i el regne de Déu s'ha apropat. Penediu-vos i creieu en l'Evangeli. Aquestes paraules de Jesús formaven part d'una profecia complerta en la seva persona i en el seu ministeri. Per això Jesús va poder dir: el temps fixat s'ha complert. El temps perquè comencés el seu ministeri públic, és a dir, la seva obra de predicar a l'Evangeli o les bones noves notícies sobre el regne. Aquest regne no sempre podia estar físicament amb aquests deixebles, amb aquests apòstols, perquè si no era un regne limitat. Per això, quan Jesús pujà al cel, va dir ell mateix: però jo us dic de la veritat, us convé que me'n vagi, perquè si no en fos, el defensor no vindria a vosaltres. Més, si me'n vaig, us lo enviaré. Era l'única manera perquè Déu Fill pogués seguir present a la vida de l'ésser humà i a la vegada ministrant i intercedint com a suma sacerdot en el santuari celestial. I així, d'aquesta manera, es va deixar a l'Esperit Sant també al nostre costat, intercedint i obrant cotze a cotze amb nosaltres fins a la vinguda de Jesús. Jesús, quan va parlar de l'Esperit Sant, va parlar d'ell, i això és molt important. Ell, perquè no és una força o una cosa, sinó una persona. I de la mateixa manera com el nom de Jesús indica una funció, una acció que es compliria amb la seva persona, el nom de l'Esperit Sant té la mateixa connotació. El nom Esperit Sant indicava que ell donaria a l'alè de vida, tant a la creació com a la redempció, i treballaria en el procés de la inspiració de les Escriptures, i aquestes són funcions d'una persona. Veiem com aquest nucli diví de tres personalitats exerceixen les seves funcions: Déu Pare, Déu Fill i Déu Esperit Sant. Vivim en uns dels moments, podríem dir, més crítics per al poble de Déu i per als cristians. El poble de Déu està patint una gran sacsellada. Ara és quan comprovarem quin tipus de fe tenim. Ara és quan tenim que determinar quin tipus de relació tinc amb Jesús. Si és una relació de fidelitat, si m'estic entregant completament, si és una relació d'obediència i compromís amb l'obra fins a la seva segona vinguda. El gran problema que tenim a les nostres esglésies, ministeris i llars, és l'absència de l'Esperit Sant. Què més en dona si el papat està fent una crida a la unificació de religions, un canvi de temps i la llei el diumenge? Per què vull predicar això? O pitjor, per què em vull obsessionar amb aquests esdeveniments si després resulta que no tinc una veritable fe? Que no tinc a l'Esperit en la meva vida i que no confio en les promeses de Jesús? Veureu, ara ens veiem obligats tots a utilitzar la mascareta i a casa nosaltres som la meva dona, les meves dues filles i jo. I moltes vegades quan surto de casa, clar, la meva dona té una mascareta de roba, però les meves filles i jo tenim mascaretes d'aquestes de quiròfan, no? I moltes vegades no posem el nom. I a vegades surto de casa i em poso la primera mascareta que trobo i quan surto i vaig passejant pel carrer, començo a percebre que fa un olor a perfum. I dic: aquest perfum no és meu, aquest perfum és de dona. I me n'adono que m'he posat la mascareta d'una de les meves filles. I quan no, és que té maquillatge. Quan jo estic durant hores, fins que no torno a casa, amb aquesta mascareta, aquest perfum, què em fa a mi en recordar? Em fa en recordar d'aquí, de la meva filla.
Aquest és el perfum que nosaltres necessitem per estar vinculats i en recordar-nos de Jesús durant tot el dia, durant tota la nostra vida. Tenim que trobar el què que ens vinculi els nostres pensaments, les nostres decisions amb Jesús. L'altre dia un germà em preguntava, estic malament, estic fred espiritualment, i jo li deia, però per què? Per què dius això? Perquè tots passem per moments. Sí, però jo estic molt malament espiritualment, em falta consagració. I ell em comentava, perquè em passo tot el dia amb el mòbil fent gestions meves, no estudio l'escola sabàtica, no estudio la Bíblia, fa molt temps que no agafo la Bíblia, de fet agafes la Bíblia i fas així i té pols. Estic desvinculat espiritualment de Déu. Això sí, vinc a l'església els dissabtes i col·laboro amb allò que se'm demana. No sé si us sentiu mal identificats amb aquest fet. Junts vam llegir la paràbola que trobem al llibre de Lluc, capítol 15, versets del 8 en el 10. I diu així, o què dona que té 10 dracmes? Si perd una dracma, no encén el llum i escombra la casa i busca amb diligència fins que la troba? I quan la troba, no convida les amigues i veïnes dient, veniu, compartiu el goig amb mi, perquè he trobat la moneda que havia perdut. Verset 10. Així us dic que hi ha goig davant dels àngels de Déu per un pecador que se'n penedeix. Aquesta paraula té quatre coses, quatre parts molt importants. La primera, perd, aquesta és la situació, encén, neteja i busca. Un dracma, estimats germans, són molts diners. No era un equivalent a un jornal d'un treballador de tota una setmana, a vegades més. No era normal que una dona portés un dracma a sobre. Alguns comentaristes parlen de que podia formar part de la seva dote, però imagineu-vos la situació d'aquesta senyora, d'aquesta dona que perd el dracma. La dona havia perdut el seu dracma en el seu propi dormitori, a la seva pròpia sala, a la seva pròpia casa. El drama d'aquesta història és que en aquell moment no tenien llum que nosaltres tenim. Que obres el llum i veus ràpid. No tenien llum, tenien cobrir un, no sé com es diu, si és un faristol, la llum d'oli. Va obrir la llum i va tindre que escombrar tota la casa. I tenia que fer-ho en aquell moment, perquè el dia següent tenia moltes coses que fer. Tenia que anar al camp a cercar llana, lli i pa per la família. Ens trobem en una situació que aquesta dona perd el seu goig, perd la seva pau i dubta de trobar aquest drama. I comença a pensar que segurament algú li ha pogut robar. Aquesta paràbola s'aplica a les nostres vides on podem perdre el dracma de la nostra comunió amb Déu. O encara pitjor, el nostre primer amor, la nostra vida eterna. En la vida del cristià hi ha moments d'incerteses i ens amenacen moments de foscor. Sabem que estem a casa, sabem que estem a l'església, estem fent les mateixes coses de sempre, més o menys, la mateixa rutina, però no ens adonem que estem perduts a la nostra foscor interior, una foscor que hem anat acumulant amb el temps. Aquesta dona encén aquesta llum, necessita trobar allò que ha perdut. Res es pot trobar si no hi ha llum, si estem a les fosques. Res no pot reemplaçar la llum. Les males experiències de la nostra vida, també les males experiències de dins de l'Església, la manca d'oració i d'estudi de la paraula, males decisions, pot provocar aquesta foscor en el nostre cor. Res podrem fer si no deixem que la llum de Crist ens enlluerni. Llum
és als meus peus la teva paraula i enlluerna el meu camí. A vegades em pregunto si com a Església, si com a cristians, estem a fosques i hem perdut el rumb. Aquesta dona neteja, sent aquesta necessitat, li dona prioritat a trobar la dracma. I la dona, després de tindre llum, va començar a escombrar tot el que hi havia a terra, fent neteja, per trobar la dracma. Encén i roman a la llum en el teu cor i veuràs quantes coses estan impedint la teva comunió amb Déu. No podràs trobar la moneda perduda si no elimines del teu cor, sabent el que et fa nosa, per tenir una veritable conversió i relació amb Jesús. Deixem que la llum de la presència de Déu il·lumini el nostre cor. La dona va buscar amb diligència aquesta moneda, aquest dracma. A l'original dona a entendre que va posar obstinació a netejar el pis fins a trobar el dracma. Aquesta paràbola, i també la paràbola de l'ovella perduda, són paraules que ens donen a entendre que Déu sempre vol estar amb nosaltres, que Déu ens estima, s'amoïna per nosaltres, vol donar-nos seguretat i que estiguem en un lloc segur. Som nosaltres els que ens perdem, i és Déu qui ens troba, ens il·lumina, ens neteja i ens torna al lloc de la seva presència. I quan això succeeix, llavors hi ha goig, reconciliació i vida plena i eterna. En el llibre de Jeremies, capítol 29, versets de l'11 al 13, diu així: «Jo sé quins són els meus designis sobre vosaltres, designis de pau i no de desgràcia. Jo us donaré un futur i una esperança. Ho dic jo, el Senyor, m'invocareu, vindreu a suplicar-me i jo us escoltaré. En cercareu i en trobareu, perquè en cercareu amb tot el cor». Vivim en l'última fase del temps de gràcia, un temps per trobar-nos a nosaltres mateixos, un moment per entregar-nos a Déu, un moment on reclamar a l'Esperit Sant i aferrar-nos a ell fins a la segona venguda de Jesús. Tenim un altre PowerPoint que vull compartir amb vosaltres, que diu així: si es humiliés el meu poble, sobre el qual el meu nom és invocar, i pregaren i buscaren la meva cara i es convertissin dels seus mals camins, llavors jo sentiré des del cel i perdonaré els seus pecats i donaré sanitat a la seva terra. Pregueu sense parar, sent renascuts no de llavor corruptible, sinó d'incorruptible per la paraula de Déu, que viu i roman per sempre, perquè tota carn és com a herba i tota la glòria de l'home com a flor de la herba. La herba s'asseca i la flor es cau, mentre la paraula del Senyor resta per sempre. No importa quan brut i distanciat et trobis de Déu, el Senyor t'estima, ens estima i vol que tornis a ell, que li permetis romandre i enlluernar el teu cor, la teva vida, i que puguis recuperar la fe i l'esperança. El Senyor et fa una crida a que romanguis a ell, amb ell, mitjançant l'estudi i l'oració. I per últim vull acabar amb un altre PowerPoint, amb una altra imatge, que diu: consagra't a Déu tots els matins, fes d'això el teu primer treball, sigui la teva oració, pren-me, oh Senyor, com enterament teu, poso tots els meus plans als teus peus, fes-me servir avui el teu servei, mor en mi i sigui tota la meva obra feta en tu. Aquest és l'assumpte diari. Cada matí consagra't a Déu per aquest dia. Sotmet tots els teus plans a ell per realitzar-los o abandonar-los segons t'ho indiqui la seva providència. Així, dia rere dia, has de posar la teva vida en les mans de Déu i així la teva vida
serà moldeada cada vegada més a semblança de la vida de Jesús. No és temps de dubtar. És temps de creure i confiar en Déu. No és temps per indiferència i apatia espiritual. És temps per ser plens de l'Esperit i donar a conèixer Jesús. No és temps per predicar missatges sensacionalistes i generar por. És temps de conversió i d'entrega, de testimoni i de fidelitat. És temps per vetllar i per pregar. Que el Senyor us beneixi. Gràcies, Marc, per aquest missatge que tant necessitem, i més en els temps que vivim, com ho has dit molt bé. Preguem, doncs, a tota la feligresia que s'aixequi, posi en peu, i anem a cantar a l'himne 207. A l'himne 207. La segona vinguda de Crist un succés imponent serà, tan grandiós que mai fora vist, no ho ha estat ni mai més ho serà. Des del cel el Crist triomfant en la glòria del Pare vindrà, veritable i fidel l'anomenen i el ceptre del reina durà. Veritable i fidel l'anomenen i el ceptre del reina durà. Com un llamp que travessa el cel, serà un núvol amb llum celestial, d'un costat fins l'altre de la terra, és més gran que la llum solar. És l'exèrcit d'àngels celestials, refulgents de glòria i llum, que acompanyen i canten lloances a l'invicte i gloriós Emmanuel. Que acompanyen i canten lloances a l'invicte i gloriós Emmanuel. Espantats els infidels tots fugen i s'amaguen al veure Jesús, més els justos aixequen les mans, benvingudes donant al seu Crist. I al veure els seus rajos gloriosos, amb força aixequen la veu, Rei de reis i Senyor dels senyors, mil lloances al bon Redemptor. Rei de reis i Senyor dels senyors, mil lloances al bon Redemptor. Crida els sants que la tomba l'esperen i els omple de llum celestial. Venç la mort i els dona la vida, vida eterna que mai passarà. Se'ls emporta amb ell cap al cel, els hi dona corona immortal i gaudeixen de Déu la presència sense cap resta de mortalitat. I gaudeixen de Déu la presència sense cap resta de mortalitat.
Preguem. Senyor i Pare que estàs amb el cel, volem donar les gràcies perquè ets un pare bo, que ens estimes, que t'apuïnes per nosaltres dia i nit, Senyor, sense descans. Que no hi ha res que més desitgis que estar en el nostre cor, que enjuernar la nostra vida, que les teves promeses es puguin complir en nosaltres, Senyor. Però això depèn de la nostra fe, de la nostra entrega, de la nostra convicció, del nostre compromís. Gràcies per donar-nos aquesta llibertat, una llibertat d'amor, una llibertat en la que podem decidir, Senyor, gaudir de les teves promeses i d'una vida eterna, Senyor. Esperem la teva prompta vinguda. I mentrestant, Senyor, volem demanar al teu Esperit Sant perquè ell ens capaciti i ens doni saviesa per fer les coses conforme a la teva voluntat. Avui demanam aquest sant dia de dissabte per als nostres germans, per a les seves famílies, Senyor, perquè puguis estar present en tots ells, amb els seus patiments, amb les seves malalties també, i també amb els seus goig. T'ho demanem i t'ho agraïm tot en el nom de teu fill Jesús. Amén. Gràcies donem per la voluntat que heu tingut tots, la bona voluntat, no la voluntat, la bona voluntat d'estar aquí amb nosaltres i igualment que us esperem per la setmana que ve i les altres, germans, a totes les esglésies de Catalunya. Thank you.
Thank you.